Aquest divendres al migdia s'ha inaugurat la 38a trobada amb els acordionistes al Pirineu, en un acte que s'ha fet als jardins de l'Hotel Andria de la Seu d'Urgell i on, després de la benvinguda als assistents feta pel regidor de Cultura de la ciutat, Jordi Martín, i el director de la trobada, Artur Blasco, s'ha pogut gaudir del primer concert. La primera actuació de la trobada d'acordionistes, que s'allargarà fins diumenge, ha anat a càrrec dels músics occitans Christian Josué i Benoit Lagadet. Les dues grans actuacions acordionistes es fan aquest divendres amb el concert de les 15 nacions al Jardí del Seminari, que s'obre a un acte d'aquestes característiques per primer cop, i la trobada de dissabte a la nit a Arsègal amb l'actuació de més de 20 grups i solistes. L'acte d'inauguració ha comptat també amb la presència de Blai Casals i Eura Gaia, que durant la seva actuació han fet una versió d'una coneguda cançó de Juan Luis Guerra.